Sí, evidentment doncs, s'ha fet un equip molt competitiu, el José Luis, l'entrenador, ja ha treballat durant tota la temporada amb nosaltres per aconseguir aquest equip. Ens ha costat molt perquè s'ha renovat totalment, només ha renovat un jugador la temporada passada i això ens ha fet que haguem de fitxar i molt i bé. El José Luis i nosaltres doncs, tenim una aposta de gent molt jove i ens interessa que aquest equip doncs, pugui continuar 2 o 3 anys, no? I sigui el projecte de futur del Targa. Bé, ha sigut una pretemporada una mica estranya, no? Perquè havent de fitxar 20 jugadors, fer una plantilla tota nova, vol dir que hi ha hagut molts jugadors a prova, no? I la plantilla completa, com aquell que es diu, s'ha tingut l'última setmana d'agost, no? Abans de començar la temporada, i això vol dir que no s'ha pogut complementar del tot, i jo crec que a partir d'ara amb Magraners ja es va veure coses, es va veure qualitat, i jo crec que el Targa d'aquí 5-6 partits es veurà realment el Targa i el seu potencial. Hi ha equips que s'han reforçat molt i molt bé, i serà una segona catalana molt maca i molt competitiva, sobretot. Bueno, ja des de la temporada passada, doncs, la Unió Esportiva Targa està treballant amb les altres entitats, no? Tenim convenis de col·laboració amb entitats esportives i ja des de l'any passat doncs, van començar a parlar amb l'escola Taller Alba, que és un centre de discapacitats, per a veure què podríem fer per col·laborar entre les dues entitats, no? I aquest any doncs, s'ha firmat un conveni de col·laboració que crec que serà molt important perquè incorporem a la normalitat aquestes persones amb discapacitat i amb problemes i els ajudem a portar els seus equips, que ells també tenen equips de futbol i bé, ens vindran a animar i jo crec que també serà important de cara amb ells i també de cara a nosaltres.
La sensació d'un partit estranyíssim, la primera part ha estat més disputada, ens hem arribat a la mitja part amb el 0-1 al marcador, la segona part crec que hem sortit molt bé, el que hem parlat a la mitja part ho hem portat a terme i hem fet el 0-2, jo crec que podíem haver matat el partit tranquil·lament. Després, bueno, no sé, és estranyíssim el partit, no? Es torna boig, ens empaten 2-2, tornem a fer el 2-3, content per la victòria, però la sensació agredolça de poder haver matat el partit i haver patit, inclús tinc la sensació de que Sergi Grisos, el nostre porter, ha fet aturades de molt mèrit. Ens ha de servir això de no matar els partits, no? Perquè avui segurament haguéssim tingut un partit molt plàcid. Jo tenim partit diumenge, començo a fer els canvis pensant que el 0-2 ja era definitiu i tal com anava l'evolució del partit, doncs ja pensava que estava això dat i beneït, però bueno, ens hem despistat i hem trencat l'equip, hem aconseguit aquestes contres al Tàrrega, ens ha fet molt mal i ens han aconseguit empatar. Es parla de favorits, però penso que hi ha molts més equips a la segona catalana, molt competida i hi ha equips que ens donen molta guerra. A la prova diumenge tenim el Solsona, que segurament l'any passat va acabar molt bé, va fer molt bona segona volta i segurament forçarà les coses molt difícils també. No hem tancat la plantilla fins pràcticament 2 setmanes abans de començar la Lliga, vam començar a entrenar amb molt poca gent i ens ha costat vacances i alguna contractació que ens ha costat una miqueteta. I sí que és veritat que les 2 últimes setmanes amb la Copa de Lleida ens van ficar una mica a dia de jugadors i bueno, penso que encara estem una mica de pretemporada, no acabem de tenir el rodament que jo voldria. No, el partido lo hemos empezado, en la primera parte pues no hemos empezado bien, nos hemos rehecho a los 10 minutos, hemos tenido 15 minutos buenos y a partir de ahí hemos cedido mucho medio campo, nos han controlado ellos, han jugado francamente bien y nosotros hemos estado muy mal. Y en la segunda parte, cuando parecía que podíamos intentar hacer algo, nos ha venido ese segundo gol que nos ha hecho mucho daño y hemos tirado de coraje más que otra cosa y de las paradas de nuestro portero para mantenernos en el partido. Y luego pues hemos hecho lo más difícil, que era remontar con con alguna buena acción. Nos han anulado un gol que no entiendo el por qué nos lo han anulado, pero bueno, hemos tenido esas ocasiones, hemos tenido alguna otra ocasión más después del 2-2 que hemos podido marcar nosotros. Y hemos vuelto a pecar como la semana pasada de inexperiencia y nos han marcado, por no valorar realmente el punto nos han marcado en esa contra que teníamos que haberla cortado pues con un poquito de experiencia. El Tàrrega ahora mismo es un equipo totalmente en construcción, hemos estado trabajando toda la pretemporada con 13 jugadores. La última semana es la que hemos tenido el resto de la plantilla, que son 8 más, por lo tanto es ahora cuando vamos a realmente empezar a trabajar, es decir, es lo que toca, es lo que hemos tenido, las circunstancias son las que son y ahora es cuando empezamos a trabajar. Yo he visto buenas cosas en el sentido de que el equipo tiene ganas y ahora falta pues corregir precisamente eso, la inexperiencia esa que tenemos, que nos ha hecho perder pues 2 puntos la semana pasada y 3 hoy. Los equipos que están arriba son pues bueno, Almasellas, Mollerusa, Alpicat, que acabó el año pasado muy bien y que tiene el equipo prácticamente consolidado. Pues eso, Balafia y seguramente habrá alguno más, y el Solsona, que también es un equipo que ya lleva mucho tiempo junto. Nosotros tenemos que empezar, somos el Tàrrega, sí, es cierto, un equipo que baja de la primera catalana y que tiene un historial, pero que ahora mismo tenemos que trabajar con muchísima humildad y empezar desde abajo.